Les divisions pas a pas. Dividir és repartir en parts iguals. Anem a repartir aquests 8 globus. Els hi donarem a aquests 2 nens. Quants globus tindrà cadascú? Cada nen tindrà 4 globus. Fixeu-vos. Hem fet 2 grups de 4. Anem a dividir pas a pas. Les divisions estan formades pel dividend, que és la quantitat que hem de repartir, pel divisor, que són les parts a repartir. Això vol dir que són els grups que hem de fer. En aquesta divisió tenim 14 repartit entre 2 grups. El quocient és la quantitat que hi haurà a cada grup. I el residu és la quantitat que sobra. En aquesta divisió ens ha donat 0, per tant, no sobrarà res. Anem a veure un exemple. Si tinc 6 pinzells i els vull repartir entre 2 pots, quants pinzells posaré a cada pot? Doncs 3. A cada pot posaré 3 pinzells. I quants pinzells m'hauran sobrat? Doncs cap. Ara us explicaré com fem les divisions pas a pas. És molt fàcil. El primer pas. Anem a dividir 26 entre 2. Ens fixem en el número 2. Hem de veure si és igual, més gran o més petit que el divisor. Si és més petit, no ens interessa, només si és igual o més gran. En aquesta divisió, el 2 és igual al divisor. Segon pas. Busco un número de la taula del 2 que em doni o s'acosti a 2. Aquest número és l'1. 2 per 1, 2. El col·loquem en el quocient. El pas número 3. Multipliquem 1 per 2, 2 i el restem. Aquesta resta la farem mental, però aquí la podem veure. 2 per arribar a 2, 0. El quart pas. Ara ens fixarem si la divisió té més números. Aquesta té un 6, per tant, el baixem. El cinquè pas. Tornarem a buscar un número de la taula del 2 que em doni o s'acosti a 6. Aquest número serà el 3. 2 per 3, 6. I ara el baixo al quocient. Sisè pas. Multiplico 2 per 3 i ho resto. 6 per arribar a 6, 0. Aquest 0 vol dir que no ens ha sobrat res. I sabeu com es diuen aquestes divisions? Doncs, exactes. Mireu atentament aquestes dues divisions. Què, trobeu alguna diferència? Doncs fixeu-vos, la primera ens dona 0, per tant, és exacta. L'altra ens dona 1, per tant, aquesta és entera. Hem repassat les divisions pas a pas. Si vols aprendre més, subscriu-te a Aprèn Més!